Doncs jo venia d'aquesta generació, suposo que són bastants, que durant molts anys no hem votat, que als 18 anys, quan podíem votar, ens vam trobar amb una cosa així una mica descafeinada, que dèiem, no em puc creure gran cosa. I hòstia, que a mi, doncs això, als 30 anys, vegés per primer cop una cosa que m'il·lusionava a nivell polític, institucional també, clar, em va fer trampar molt. Sortíem a enganxar cartells per les nits, era gairebé com una, com si ens anéssim de juerga, i recordo estar penjant o enganxant cartells i la gent ens aplaudia. La gent pel carrer et felicitava, et deia vinga, vamos, vinga, sí, nosaltres podem, no sé què. Hi havia a l'aire alguna cosa màgica, sí, com... Bueno, el dia 24 vaig estar fent d'apoderada al Col·legi La Coral del meu barri i no em vaig enterar de res, pràcticament, més que per Telegram i Twitter. Recordo mirar les piles que tenien les nostres, la carvelada, i anàvem baixant. I a la nit sí que recordo anar al local que tenim a l'esquerra de l'Eixample i just quan vaig arribar s'estaven donant els resultats i havien guanyat. Esto ya fue como... Bueno, no m'ho creia. Recordo haver una gran festa, que estaven ja tots estaven sortint o parlant, i recordo una cosa molt maca. El Joaquim em va venir a abraçar plorant, molt emocionat, i em diu, és la primera vegada que he guanyat. I posa pell de gallina, perquè és veritat, molta gent tenia aquesta sensació, la primera vegada que guanyava. Val, sobre la rendició de comptes, ara fa 2 anys que estem governant i aleshores una mica és explicar, és una obligació nostra, un compromís nostre electoral en si mateix, que era el d'anar dient com va el canvi, quins avançaments s'han fet i quines dificultats també hem trobat. Els barris s'estructuren, jo crec, la massa principal d'activistes de Barcelona en Comú, és a dir, que ha sigut una peça clau per les campanyes electorals, és una peça clau per fer els programes electorals de barri. Bàsicament perquè venim de... Els barris són el primer. O sigui, el territori és el més important. La gent el que vol és ser escoltada i que li digues la veritat. I sí. Tal. Prefereix que li digues les coses tal com són. I sobretot també compartir les complexitats, no? Sí que la gent percep que fem les coses, jo crec, que es fan diferent i que hi ha un relat o una manera d'explicar-les diferent. Per mi doncs, és molt important, o sigui, molt essencial està fent de consellera del barri que conec més, que és on vaig néixer, si no potser seria diferent. I aquesta rendició de comptes per nosaltres era fonamental. Crec que és molt important poder tenir aquests espais, no?, per compartir amb vosaltres tot allò que estem fent, tot allò que creieu que hem de fer, no?, i també com podem seguir avançant. Jo crec que a vegades ens falta la visió de totes les petites coses que es fan, que segurament són moltes més, que les grans. Perquè en el dia a dia, per molt que nosaltres com a consellers estiguem molt en contacte amb la ciutadania, no expliques tot el teu programa. Jo intentaré centrar-me una miqueta en el que duiem el programa específicament a Sant Antoni. I m'agradaria començar pel tema de la salut. Vam aconseguir que vinguessin 2 traumatòlegs més al Cap Manso. Un altre tema que duiem en programa molt clarament era el de la participació veïnal en les intervencions urbanístiques. O sigui, nosaltres tenim molt clar el discurs de la coproducció, no? I anem a treballar conjuntament, no?, les decisions que es prenguin al final. I en canvi hi ha moltes visions que tenen molt més la visió de participem de, com a molt. No? És a dir, tu em consultes i jo et responc el que jo penso. No és al final votar un sí, un no, un blau, com volem pintar el sostre del centre cívic, sinó és com fem que tothom pugui aportar objectius, necessitats, visions... No m'agrada molt fer servir la paraula empoderament, però sí, hauríem de tendir cap a l'empoderament del veí i veïna, de dir, escolta, si tu tens un problema és que segur que millor que tu ningú sap com arreglar-lo perquè tu dius que l'estàs visquent cada dia, no? Hola, José Ramón. Ja vaig, eh? Vale, gràcies. No, res, vindran, netejaran, estem esperant. Si no ha vingut 60 en 3 mesos, no ha vingut ningú. Un és el que em va dir que la finca estava en venda, que si no ens havien informat. Llavors és això, és
recollir demandes per part de la gent que dius, no, tentacles o orelles al barri, i pujar-les cap amunt i exercir la teva força política en aquest sentit. Com que no només hi ha aquest cas a tot el barri, sinó que de moment tenim 3 o 4 finques ja localitzades que estan passant situacions no iguals, però bueno, similars, el que farem és la xerrada informativa sobre drets de llogaters, la mínima bàsica perquè la gent pugui saber quins són els seus drets i es pugui defensar i evitar casos d'aquests de gent que fan fora casa per 4 xavos. Jo sóc partidària d'explicar les dificultats amb les que et trobes. I sóc partidària de fer-ho per una qüestió d'honestedat o coherència inclús amb mi mateixa. Està lento, és difícil aquest tema. Jo crec que amb la xerrada dels llogaters, bueno, dels drets dels llogaters, podrem donar una miqueta d'empenta també des de la institució a aquest assumpte. Ja veurem. Aquí la Generalitat té una competència que pot frenar-ho, això. Sí. Pot limitar el preu dels lloguers, si vol. Sí, això s'ha d'assenyalar, no sé, perquè no surt cada 2x3 a tot arreu. Però em preocupa molt que precisament el govern municipal, que més coses i més sensibilitat té per això, se li està desbordant perquè no té les prou eines. I es dona una paradoxa, que és que un dels governs més favorables als moviments, més partidaris i que donen més joc als moviments i que més escolten, ha d'assumir que al mateix temps segurament és un dels més criticats, precisament per aquesta veu que dona. A l'activista, i ho vivim tots a pròpia carn, doncs tenim els nostres moviments, els nostres companys, els nostres principis, i al mateix temps tenim les limitacions institucionals, les limitacions d'això, i per tant, entre la radicalitat propositiva i el pragmatisme executor, com ens sentim? Perquè a vegades ens té molt incòmodes. Per això jo crec que aquí, en aquest cas, en el tema de l'habitatge, és on té plenament sentit que els moviments socials, hem de continuar els moviments socials, que hem de seguir fent pressió al carrer, pressionant a l'Ajuntament perquè ells puguin pressionar a les altres instàncies. Jo crec que és un camí a llarg termini, estem canviant les formes de fer d'aquesta relació d'enfrontament, no? D'allunyament, no? De moviment i institució a una cosa diferent que no té fronteres ni fixes ni definides. No ens podem prendre la zona en comú només com un experiment. Jo almenys íntimament aspiro que sigui una demostració, i crec que tots ho pensem, que sigui una demostració que les coses es poden fer diferents i que es poden revertir i subvertir dinàmiques que no ens agradaven.